Bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgó i avui sóc al Mercat Central de Tarragona, on aquí darrere tenim una exposició que lluita contra el malbaratament dels aliments que han fet entre el Banc d'Aliments i el Departament d'Acció Climàtica. I aquí ens acompanya el Xavier Viejo, que és el coordinador del gran recapte del Banc d'Aliments, que serà aquest divendres i dissabte. Quines perspectives hi ha pel gran recapte del 2023? Esperem que siguin bones. De moment tenim ja més de 2.300 voluntaris inscrits i esperem també recuperar les bones xifres de tones recaptades dels anys anteriors a la pandèmia. 2.300 voluntaris són suficients? Voldríem arribar fins a 3.000, de manera que animem i agraïm molt la col·laboració de la gent que s'està apuntant a la nostra pàgina web, Banc Aliments Tarragona, perquè s'apuntin i col·laborin en el recapte. Quants establiments a nivell de Camp de Tarragona tenim que participin al gran recapte? Aproximadament el total són un centenar, ara mateix la xifra no la tinc present, però ja diríem de tota mena de supermercats, els principals. Parlem, no, d'això, del gran recapte, de si voluntaris, establiments, però ens pot explicar exactament quin és l'objectiu del gran recapte que ja porta molts anys fent-se? L'objectiu és recaptar aliments concrets. Els que prioritzem són els clàssics: llet, arròs, oli d'oliva, llegums, pastes, llaunes de conserves tipus de tonyina, d'una banda, i també, en alguns supermercats, només aportacions monetàries. Però, en general, la majoria de supermercats accepten tant el producte com diners. Els voluntaris llavors el que fan a l'entrada del centre comercial és lliurar als clients la bossa on poden dipositar els productes, que van després a una capsa molt grossa que anomenem banyeres, i si volen, alternativament, aportar diners quan vagin a la caixa. La diferència vindria a ser, no, que si tu vas a l'establiment pots comprar el que creguis més convenient, en canvi, si es donen directament els diners al Banc d'Aliments, des del Banc d'Aliments compreu aquells aliments que veieu prioritaris, no? Això mateix, és a dir, per una banda el que recaptem en el recapte són productes que ens venen molt bé, però hi ha altres que en ocasions ens falten i a partir dels diners, de les aportacions que van els clients o les institucions, com per exemple la Diputació de Tarragona, l'Ajuntament de Reus i altres institucions, amb aquests diners comprem, adquirim allò que ens fa falta. Hi ha alguna xifra que des del Banc d'Aliments s'hagi marcat com a ideal per recaptar, per poder cobrir totes les necessitats? Nosaltres tenim com a fita, com a dada important, el que teníem de recapte en tones abans de la pandèmia, que eren aproximadament 450 o 500 tones d'aliments. Quan va arribar la pandèmia, com no es podia fer més que aportacions en diners, va haver una davallada molt significativa. I aleshores, l'any passat, vam començar a reprendre la captació de tones, però només es vam quedar amb 180, és a dir, volem arribar a xifres anteriors a la pandèmia. I una vegada tot aquest aliment s'ha recollit, com es distribueix? Quina és la tasca dels voluntaris del Banc d'Aliments per distribuir-ho tot? Els dies posteriors, per cert, m'oblidava, les aportacions monetàries també es poden aportar fins al dia 30 d'aquest mes. Aleshores, passat el cap de setmana, que el recapte és demà divendres i dissabte, amb tres torns de voluntaris, de 9 a 1, d'1 a 5 i de 5 a 9. I aleshores, a partir del dissabte i ja dilluns, tenim una nau en un polígon de Reus on hi ha voluntaris que van classificant els diversos tipus d'aliments. Com ho distribuïm? Tenim més de 160 entitats distribuïdores per tota la demarcació, tota la província, que venen a buscar en furgonetes allà a les naus que tenim al centre de Reus, i ells són els que ho distribueixen als beneficiaris finals, que són més de 37.000 persones. A causa de la pandèmia, no, aquests últims mesos, inclús anys, els preus de tot han incrementat moltíssim i hi ha una inflació destacable. Això influeix en la quantitat de persones que necessiten aquest aliment i que necessiten aquest suport? Clar que ha influenciat i hem passat de proveir d'aliments amb unes 20.000 persones a la xifra actual que tenim, que són més de 37.000 en tota la província, de les quals més de 4.000 són menors i més de 1.000 són lactants.
que per cert hi ha productes per a lactants com la llet en pols que són veritablement cares. És a dir, que ha augmentat la xifra de persones que tenen necessitat dels nostres aliments. Per cert, cal dir que són persones prèviament acreditades amb els serveis socials dels respectius ajuntaments. Què li diria vostè, no, a la gent perquè s'animi a participar del Gran Recapte? Doncs que veritablement fa molta falta a moltes persones, a moltes famílies que necessiten que, aquests aliments i aquests productes que subministrem. Fins i tot ara farem una, com a novetat, una distribució de productes d'higiene, productes de neteja i concretament productes d'higiene femenina com compreses o copes menstruals, perquè també són productes cars que són necessaris per a moltes persones que no arriben econòmicament. Qualsevol aportació, per petita que sigui, suma. I tant que sí, és molt important que la gent tingui consciència de les necessitats d'aquelles persones que necessiten aquests aliments. De manera que ho agraïm moltíssim des del Banc d'Aliments, tant els que facin l'aportació al recapte com els voluntaris que col·laborin amb nosaltres, clar. Perquè això és una altra cosa, sempre tenim present el Gran Recapte que arriba una mica coincidint amb ja quasi Nadal, però el Banc dels Aliments treballa tot l'any. Sí, així és. Nosaltres estem permanentment distribuint aliments. El nostre programa informàtic calcula, segons la xifra dels beneficiaris de cada punt de distribució, el tipus d'usuaris i aleshores ja es calculen els quilos per persona i mes que necessiten. De manera que és una activitat durant tot l'any. Doncs ja ho saben, aquest divendres i aquest dissabte el Gran Recapte del Banc dels Aliments, qualsevol aportació per petita que sigui suma i ajudarà moltíssimes persones. Moltes gràcies al Xavier Viejo, coordinador del Gran Recapte aquí a la província de Tarragona. I res més, ens veiem a la propera furgó. Adeu.